Uduwui, pare de dona vella al món. L'estàndard de dona vella establert per Uduwui. Hi ha 33 condicions en l'estàndard de dona vella. Una dona que compleix amb totes les condicions és una dona vella. 1. L'alçada és entre 1,64 metres i 1,70 metres. 2. El pes és entre 50 kg i 60 kg. 3. La mida de la mama és entre si i i. 4. L'angle entre l'orella i la cara és entre 170 graus i 175 graus. 5. L'angle entre els dos costats de la barbeta és entre 100 graus i 115 graus. 6. A la cara, la mida del talp és entre 0 mm i 0,5 mm. 7. L'amplada de l'ull és entre 1 cm i 1,1 cm. 8. No hi ha cap línia còncava per sobre de 3 mm a l'extrem superior de l'ull. 9. La distància des de l'extrem superior de l'ull fins a la cella és entre 1 mm i 2 mm més gran que l'amplada de l'ull. 10. La cella s'inclina cap amunt entre 5 graus i 10 graus. 11. La distància entre dos ulls és entre 3 mm i 6 mm més gran que la longitud d'un ull. 12. L'amplada del nas és entre 3 mm i 6 mm més gran que la longitud d'un ull. 13. L'amplada de la boca és entre 0 mm i 5 mm més petita que la distància entre els dos irises. 14. El gruix del llavi inferior és entre 0 mm i 1 mm més gran que l'amplada de l'ull. 15. El llavi superior és entre 1 mm i 3 mm més prim que el llavi inferior. 16. La distància vertical entre l'extrem inferior del nas i l'extrem superior del llavi superior és entre 1 mm i 2 mm més gran que el gruix del llavi inferior. 17. La distància des de l'extrem inferior del llavi inferior fins a l'extrem inferior de la barbeta és entre 2 mm i 5 mm més petita que la distància des de l'extrem inferior del llavi inferior fins a l'extrem inferior del nas. 18. La distància vertical entre l'extrem inferior de l'ull i l'extrem inferior del nas és entre 0 mm i 5 mm més petita que la distància vertical entre l'extrem superior del llavi superior i l'extrem inferior de la barbeta. 19. La distància vertical entre l'extrem superior de la línia de cabell i l'extrem superior de la cella és entre 0 mm i 5 mm més petita que la distància vertical entre l'extrem superior de l'ull i l'extrem inferior del nas. 20. El front s'inclina cap enrere entre 15 graus i 20 graus. 21. L'ull és entre 6 mm i 1,2 cm darrere del front. 22. La intersecció de la línia horitzontal a l'extrem superior de l'ull i el nas és entre 0 mm i 2 mm darrere del front. 23. La intersecció de la línia horitzontal a l'extrem inferior de l'ull i el nas és entre 2 mm i 4 mm per davant del front. 24. La barbeta sobresurt cap endavant entre 1 mm i 2 mm. 25. La barbeta és entre 0 mm i 2 mm darrere del front. 26. El llavi inferior és entre 4 mm i 6 mm per davant de la barbeta. 27. El llavi superior és entre 2 mm i 4 mm per davant del llavi inferior. 28. La boca s'inclina cap endavant entre 10 graus i 15 graus. 29. L'angle entre el nas i la boca és entre 90 graus i 95 graus. 30. El nas és entre 1,3 cm i 1,6 cm per davant de la boca. 31. El riure, la part exposada, no té geniva per sobre de l'extrem superior de la dent. 32. El riure, l'esperit entre les dents exposades, és entre 0 mm i 0,5 mm. 33. El riure, les dents exposades estan ordenades perfectament.